anant-se convertint en una cosa a part. Molt problemàtic, és molt perillós, perquè que tu ho puguis fer un dia, que tu ho puguis fer durant 100 anys, que tu ho puguis fer durant 1.000 anys, que tu puguis arribar a fer-ho durant 3.000 anys, no vol dir que allò sigui un sistema permanent que pugui quedar. Sí? I, de fet, veient les conseqüències que està tinguent aquesta búsqueda d'independència, Bon dia, Cristian. Molt bon dia, Enric. Què tal? Continuem aquí. Continuem aquí, ja tercer episodi, meitat, ja estem a la meitat, vam dir que en faríem 6 per no atabalar massa. Correcte. Què toca avui? Doncs plantejàvem al final del capítol de progrés, ens toca clima i biodiversitat. És l'altre punt que pensem que no és vital, no és fonamental, però està ja molt a prop dels motius pel qual la cosa està així una mica en una direcció que ens sembla que no és l'adequada. Sí, i de fet, evidentment, no és un tema de clima ni de biodiversitat, sinó de la nostra búsqueda incessant de ser independents del clima i de la resta d'espècies. Correctíssim. És a dir, totes les espècies que convivim en aquest planeta, si alguna cosa ens marca és el clima en el qual estem i quines espècies ens acompanyen a l'entorn immediat. Sí? És una xarxa. És una xarxa que s'organitza d'una altra manera, en funció de quines espècies hi ha i que s'organitza d'una manera o d'una altra manera en funció de quin clima té aquella zona. Sempre va molt entrelligat. Nosaltres, en aquest sentit, intentem una cosa novedosa, a dia d'avui amb uns resultats previsibles no molt positius, segurament, que és fer veure que vivim en una bombolla, que a nosaltres ens és igual si estem a l'Àrtic, estem als tròpics, estem en un clima temperat, que a nosaltres ens és igual si al nostre entorn quines espècies ens acompanyen o no ens acompanyen, i nosaltres dins la nostra bombolleta som independents d'absolutament tot, no? I poder la cosa és com hem fet aquesta bombolla, no? Perquè poder això es pot fer, però el camí que hem triat i la forma en la que ho estem fent doncs té conseqüències, no? És això que volem veure. Crec molt que no és, en aquest cas personalment no crec que sigui una qüestió de com ho hem fet, sinó d'enfocar malament d'un mal objectiu d'entrada. És a dir, un objectiu bastant inútil d'entrada que necessita un gran esforç, una gran inversió i que en realitat segurament està bastant condemnat al fracàs. Sí? Som-hi. Som-hi. Anem enrere, mirem-nos a nosaltres mateixos, a la nostra pròpia espècie, Homo sapiens, sempre el més senzill, l'espècie que ho coneixem millor, i poc o molt estem bastant d'acord que nosaltres com a espècie, si ens haguéssim de situar, seríem una espècie tropical. És a dir, quan anem a buscar els nostres fòssils més antics, quan anem a buscar els nostres orígens, poc o molt sempre ens en anem als tròpics, més al sud, més al nord, més cap aquí, més cap allà, però ens en anem als tròpics i ens en anem als tròpics africans, evidentment. Sí? Per tant, aquest fet, que no tenim normalment mai en compte a l'hora d'analitzar a dia d'avui com estem, com funcionem, com tot plegat, ens marca profundament. És a dir, què vol dir que tu siguis una espècie tropical? Doncs segurament vol dir que tu tens al teu abast recursos alimentaris i de tot tipus tot l'any. No tens una estacionalitat tan clara com tindràs en un clima temperat o en un clima àrtic, on sí o sí tindràs uns mesos a l'any, l'hivern,
on no tindrà recursos, on les condicions seran molt dures, on cal una previsió, on cal unes maneres molt cuidades, perquè si no difícilment sobreviuràs, sinó que els tròpics diríem que és just l'invers, és la senzillesa de vida, en el sentit de que, com que tot l'any tens recursos disponibles, doncs bé, l'únic que cal és conèixer quins són aquests recursos i anar trampejant l'any sense grans mal de caps, en principi. Una mica de mobilitat, imagino, no? Una mica de mobilitat, una mica de coneixement del territori, doncs segurament no tindràs molts de mal de caps. Què ens passa? Que nosaltres com a espècie ja sabem que no ens quedem als tròpics africans, sinó que nosaltres som una espècie que aquesta mobilitat, doncs, va més, i va més, i va més, i va més, fins que arriba un moment on deixem d'entendre'ns com una espècie tropical, deixem d'entendre'ns com una espècie que té els recursos al seu abast i, mica en mica, anem fent aquesta bombolleta a base de tecnologia, a base d'un ús bastant intensiu de tots els recursos que ens permet aïllar-nos d'aquestes condicions, en teoria. En teoria. I allò és progressiu, no? No sabem ben bé què significa progressiu, no? Sí. Però evidentment no, l'explotació que comencem a fer del territori en un moment determinat, fa 50.000 anys si voleu, fa 40, 30, 10, no? És diferent i té molt a veure amb just una mica la tecnologia que tenim al voltant, no? Perquè podríem dir com que des de 10.000 endarrere, o 20.000 endarrere, potser, no? I això, l'explotació que es fa sobre el territori, doncs, és, no? I hi ha un impacte, també està més o menys mesurada, hi ha un estudi, no? Però a la que ja comencem a, si vols, no sé, agafem una mica, anem així, podries anar massa ràpid, però al final hem d'intentar plantejar el nostre present què podem fer. Si ubiquem que l'agricultura es coneix ja des del 10.000 abans de Crist aproximadament, però no es generen societats agrícoles fins al 3.000 aproximadament, a Xina, Mesopotàmia, Mediterrani, el Nil, a Egipte. Clar, allò sí que és un fenomen bèstia d'usos de recursos i d'externalització de solucions, no? Perquè tu em deies, hòstia, al tròpic jo puc agafar, no? Tenim, ara no tenim, sinó que ara jo participo en una tecnologia, en l'agricultura, per tindre. Hòstia, allò és un mecanisme que ho tenim molt integrat, però reflexionar sobre això, les implicacions que té a nivell sociocultural són tremendes, i ho veiem només de forma positiva, però és que en realitat va ser una pressió. Evident. Una resposta a la pressió que vam tindre, no? Segurament no només per les hores que s'han de dedicar a una cosa o l'altra, no? Capítol anterior. Capítol anterior. Sinó a... Hòstia, és que arriba l'hivern. No? I allò no és cap tonteria, però és un límit que volem sobrepassar. Correcte. No sé si volem, però... Però ho fem. No? I això no és qualsevol cosa. Vinga, va, vull també acumular per un altre període de l'any. I clar, no només sóc jo i la meva comunitat de 30, 40, 50, sinó que ara més som una ciutat o un petit poble. Aquí ens comencem a ficar en un espai una mica d'independència barra dependència. Sí. No? Perquè comencem a ser dependents de l'agricultura per ser independents d'allò que estava passant en el meu entorn. Sí, I allò... seria una mica, no? Vull ser independent de la vida i a canvi em faig absolutament dependent de la tecnologia. Correcte, seria un resum de fer-ho. I això, bueno, està bé, no? Perquè vivim en un món tecnològic, no? Això Val, d'acord. Ens agrada perquè gràcies al nostre enginy llavors hem pogut solucionar aquest conflicte d'alimentació i el podem exportar a qualsevol lloc. Sí? Segur? Tot això? No sé, penso, plantejo, no? Aquí és la part, és a dir, així com a l'anterior capítol intentàvem desmuntar una mica aquesta idea de que hi havia un progrés, que era lògic aquest progrés i que tenia una carta de naturalesa aquest progrés. Una carta de naturalesa, sí. Sí, i que en realitat no és així, doncs segurament amb la búsqueda de la independència ens trobem una mica amb la mateixa situació, és a dir, acabem entenent que progrés és la búsqueda d'aquesta independència envers el medi natural.
siguin els nostres veïns, sigui el clima, sigui la possibilitat d'accedir a l'aigua, sigui... etc. No? Anar-nos convertint en una cosa a part. Molt problemàtic, és molt perillós, perquè que tu ho puguis fer un dia, que tu ho puguis fer durant 100 anys, que tu ho puguis fer durant 1.000 anys, que tu puguis arribar a fer-ho durant 3.000 anys, no vol dir que allò sigui un sistema permanent que pugui quedar. Sí? I, de fet, veient les conseqüències que està tinguent aquesta búsqueda d'independència a través de la tecnologia, és molt evident que no ho serà. També, a la ment, si pensem en tecnologies que ens han transformat profundament, segurament hi ha més, no? Tenim l'agricultura una, el foc seria una altra, no? Sí, i el foc, si bé ens permet en un moment determinat, doncs, tant allargar el dia, com començar a cuinar, com defensar-nos i tal, ha de tenir unes implicacions, unes conseqüències determinades. En un moment determinat també observem que podem obrir un bosc. El podem cremar per obrir pastura, per poder... La conseqüència de cremar tot un bosc per tindre pastura, si bé passa també de forma natural, quan jo m'implico, no? I ho faig a voluntat, doncs té les mateixes conseqüències, no? Al final és obrir un bosc, cremar un bosc per obrir pastura. Passa que segurament poder llavors ho faig amb una certa freqüència, no? Per aquí va el tema. No? Correcte. Com que aquesta eina jo la coneixo, això em permet fer això, vale, cremo aquest bosc, tinc pastures. Quant de temps tinc pastures? No sé, un any, 2, 3, 4, 5, no? Un temps determinat. Sí, 4 o 5 com a molt. Següent bosc, no? I tant. Sí. Següent bosc, següent bosc, no? Llavors, adoptem una dependència, no? Cap a aquesta, ho comentaves, no? Una dependència cap a aquesta tecnologia que al final és una dependència de les conseqüències de l'ús d'aquesta tecnologia. No necessàriament deixen paraïsos allà on fem ciutats nosaltres. No, més aviat no crec, a nivell natural, a nivell biològic, sí. Més aviat, més que paradisos, el que tenim tendència, i com més avançada i més intensa és la civilització de torn, en cada moment històric, més clar és que el que deixa darrere seu és un desert, un autèntic desert. Bona part, de fet, dels deserts que tenim a dia d'avui al planeta són com són degut a la intensificació humana que han patit en determinats moments històrics. I si no, no serien deserts, o en tot cas no serien els deserts que coneixem. Això també costa de veure, no? Per el nostre poc temps que estem aquí, no? Com podem generar deserts, no? No ho pensaríem, de unes primeres que el nostre impacte pot arribar. Sí, jo crec que a dia d'avui sí que ho comencem a veure perquè tenim la sensació d'estar, o com a mínim una part de la població occidental té la sensació d'estar deixant darrere seu un desert de vida, sí? Malgrat no sigui un paisatge de desert, sí que són paisatges que potser no són deserts, però estan buits de vida. I aquí se'ns dona una paradoxa ben curiosa, que és la paradoxa que nosaltres com a espècie apareixem a l'Àfrica tropical. Ens moguem, viatgem, colonitzem el planeta, ens reinventem, però resulta que l'Àfrica tropical, que és allà on apareixem fa centenars de milers d'anys, és l'única o pràcticament l'única zona del planeta que conserva a gran escala la seva gran fauna. És a dir, allà on vam aparèixer i continuen havent les espècies, o gran part de les espècies que hi havia quan hi vam aparèixer. I, en canvi, a totes zones del planeta on hem acabat arribant en els últims milers d'anys i prou, no hem deixat, malgrat no ser agricultors, no hem deixat sobreviure a la majoria de les grans espècies animals que ens acompanyaven. Això és una paradoxa molt curiosa que segurament el que potser ens explica és que nosaltres, quan estàs realment integrat dins una xarxa viva, quan realment els teus veïns són els teus veïns i els sents com els teus veïns, tu, el mecanisme lògic i natural és el de conviure, el d'adaptar-se. És a dir, no cal que extingeixi els lleons perquè no se'n mengi un lleó, cal que no em caci un lleó. Sí? Altres formes. És a dir, sé que formo part d'una xarxa que és complicada, que és complexa, que tal, i en allà jo m'hi moc amb la major naturalitat possible.
Però llavors, en canvi, quan arribo a zones noves, on aquestes espècies que en trobo són espècies a les quals no assimilo com a acompanyants, com a espècies amb les quals hi convisc, llavors la meva acció és molt més directa. És l'explotació massiva, l'extinció volguda, buscada, no casual. I aquí ho veiem tant amb l'arribada dels humans com a nous, com amb l'arribada, per exemple, dels europeus quan arriben a Amèrica, quan arriben a certes parts d'Àfrica, quan arriben a tal. Cada cop el comportament que tenen és completament diferent dels humans que ja viuen en aquests llocs, perquè no arriben a llocs buits, arriben a llocs hiperpoblats, normalment, però amb una visió d'independència d'aquest medi, amb una visió molt prepotent respecte a aquest medi, cosa que fa que la convivència amb les espècies canviï completament. I a més, com que també ens ha canviat el clima, realment acabem actuant com en bona part del planeta, a dia d'avui no, evidentment, ja hi tornem a estar integrats, però hem actuat durant molt de temps en bona part del planeta com si fóssim astronautes en un planeta diferent, on el clima ens era desconegut, on les espècies ens eren desconegudes, i bàsicament hem actuat amb una sobreagressivitat que ha acabat comportant uns problemes molt importants. Clar, és que això ara intentant arrodonir és supercomplex, no? Però per una banda tenim que sortim del nostre clima natural, no? Abundant, podríem dir, potser. Segurament. No? I de sobte hem de jugar altres cartes. Sí. No? Ja torno a lo que sempre estic insistint, no? Allà, raons que, evidentment, em semblen complicades de dir en quin moment i com i per què, no? Doncs, efectivament, comencem a tenir una actitud respecte ara em tiraré un triple, no? Respecte a allò que respectàvem, no? Teníem una certa coherència amb la vida i de sobte aquella coherència es comença a trencar, perquè, bueno, si ho veiem amb aquesta relació amb les altres espècies, allò pot ser un indicador de trencar aquesta coherència. És el clima només l'única pressió que rebem, que decidim generar aquest impacte, assegurar-nos? De quina forma, no? Perquè jo com a estudiant d'hinduisme, budisme i tal, allà sempre hi ha un element que es fica al centre de la qüestió humana, no? Al centre del patiment humà, que és la por. No? I em sembla que segurament, perquè allà estigui escrit també és perquè hi ha algun tipus de relació amb l'experiència de la vida, no? I tothom ara mateix, siguis o no siguis, tinguis una pràctica espiritual de qualsevol tipus, amb aquell element de la por et podràs relacionar d'una forma determinada, etc. No? Clar, què passa allà si intentem afegir aquest element en l'equació de pugem, no? Anem a un territori on la climatologia és diferent, no hi ha el coneixement associat a tot allò, és la por també segurament un motor de, bé sigui atac, agressivitat, bé sigui defensa passiva, bé sigui... Segurament ha d'estar allà. Nosaltres tenim por perquè al final som homo sapiens i és una herència, és a dir, l'homo sapiens d'ahir també tenia por. I tant, és natural, la por és natural. Igual que altres emocions, etc. Segurament s'hagi d'afegir en aquesta equació de començar llavors a dir, no me'n refio d'allò que està aquí fora, vaig a inventar-me alguna cosa, perquè veig que ho puc fer per alguna raó, o poder la por m'empeny a inventar-me perquè veig que ho puc fer. I ja no només és la pedra que jo puc donar una forma determinada i el foc que puc gestionar de forma determinada, sinó que de sobte per circumstàncies començo amb agricultura, començo amb obrir pastures, començo amb una sèrie, un tot seguits de... Construir cases... Construir, no? Perquè sí, la casa també és una cosa com molt... És un dret, no, l'habitatge, diuen? No, és un dret a l'habitatge, no negarem, no. Però clar, sí, és perquè socialment i culturalment doncs ja té una estona amb nosaltres. Quin motiu ha de tindre quan segurament, no, com altres, no sé, éssers vius tenen caus, alguns d'ells, no, es fan nius, alguns d'ells, no, però potser són coses puntuals, coses que s'utilitzen... Aquesta per mi és la diferència. En general, totes les estructures que construeixen els animals, la immensa majoria, són puntuals. És a dir, sí, tinc un cau per anar a criar.
però fora del període de cria, el cau segurament no el faré servir. Sí, faig un petit niu que em durarà 1 mes, 2 mesos, 3 mesos, i mai més hi tornaré a anar. Sí, faig un petit jaç a dalt dels arbres, com fan ximpancers, com fan orangutans i tal. I allà es quedarà i l'endemà me'n faré un altre. És a dir, passem d'elements que la natura en general són temporals, són limitats, són simples, a elements permanents, molt elaborats, molt complexes. Que necessiten de tota una estructura. Correcte. No? Una estructura també molt complexa que us acompanyi, que us mantingui, etc. De l'estructura en parlarem en els següents episodis, no? Perquè pensem que també és una conseqüència d'això i val la pena tractar-ho. Si continuem amb aquesta independència climàtica i independència sobre les espècies, ens ubiquem ara mateix en el nostre moment, no? Intentem fer un salt de unes circumstàncies en un moment determinat, no? Abans de l'última glaciació en qualsevol cas, quan termina l'última glaciació en qualsevol cas, i ara, clar, per això una mica l'exercici que comentaves tu, no? D'anar una vegada al mes a veure l'entorn, no? Perquè... Capítol anterior. Sí. Perquè, clar, és que el nostre món és que és el nostre món, no? És tan extremadament creat per nosaltres, no? Tota la infraestructura, tot el que fem servir. Una cosa tan simple com fer servir medicina natural ja provoca, per exemple, una reacció d'altres, ja està aquí el hippie o el raro o el tal, no? Quan, no sé, tu penses i dius, bueno, és que d'on podria vindre si no és la medicina, si no és del que hi ha a la vida, no? Sí. No? D'allò que ja existeix, correcte. D'allò que ja existeix. Des de la medicina a tot un entramat, no? Constructiu, perquè no vivim en un entorn natural, ja no vivim en un entorn natural. Degut a aquesta, jo vull estar a 20 graus, tant sigui estiu com sigui hivern, i llavors jo no sé què és la calor ni el fred. I això és progrés, no? Sí. Jo ja no sé, jo ja no coneixo les plantes per curar-me d'ABC, perquè tinc la farmàcia que ja ho fa, tota la indústria farmacèutica que ja ho fa, que per cert ho fa basant-se en les plantes, en la majoria dels casos. I això és progrés una altra vegada. És a dir, perdem moltíssim. Jo vull menjar tomates tots els mesos de l'any, en qualsevol lloc del món, malgrat en aquell lloc no hi creixin les tomates, malgrat siguem a l'hivern, malgrat siguem tal. I això és progrés. I això és progrés. Sí. De fet, patim d'una altra paradoxa, abans en dèiem el fet que la fauna africana es conservi tan bé, una altra paradoxa en la qual també vivim i que té molt i molt de pes a dia d'avui, de fet ens arrossega enormement, és una paradoxa que és la paradoxa de Gibbons, que es diu, que és que com més tinc d'un recurs, més l'utilitzo. És a dir, l'eficiència no disminueix el consum, l'augmenta. Com més sé treballar una cosa, com més sé allargar un producte, com més eficient soc amb allò, més el faig servir. Sí? Un exemple molt senzill de paradoxa de Gibbons que ens ajuda i que té molt a veure amb el tema d'avui. Construïm un pantà, no sé, una zona com l'Empordà, imaginem, no sé, que construïm un pantà perquè llavors tindrem aigua tot l'any i això ens permetrà més estabilitat, millor qualitat de vida, més seguretat. Més recursos. Però resulta que em trobo que la construcció d'aquest pantà no m'aporta més seguretat, sinó que en realitat el que m'acabarà portant a mig i llarg termini és moltíssima més inseguretat. Perquè en punt hagi construït aquest pantà, el que passarà tot seguit és que creixerà la població, creixerà l'ús que se'n fa d'aquesta aigua, l'agricultura que segurament era de secà passarà a massa ser de regadiu, deixaré de plantar blat, començaré a plantar blat de moro, deixaré de tenir xais, començaré a tenir porcs, començaré a tenir indústria, i això, al final, el que farà és que si em gastava 10 d'aigua, a dia d'avui n'estigui gastant 1.000.
i que les meves possibilitats de que un dia realment em quedi sense aigua hagin augmentat considerablement. Sí? Paradoxicament, Que és aquest ús intensiu del recurs a partir del moment que ho conec, que és un ús tan intensiu que moltes vegades el que du és a mantenir el producte final, a mantenir la tecnologia, canviant el recurs base sobre la qual aquesta tecnologia s'alimenta. Sí? Un altre exemple, l'enllumenat públic. L'enllumenat públic, que a dia d'avui són unes bombetes, normalment d'un groc lleig, perquè contamina menys, etc, però que tots tenim integrat la seva necessitat, és un element recent, és un element del segle XIX, bàsicament, finals del XVIII, primers del XIX, que resulta que durant molt de temps, els seus inicis, no funciona amb petroli, no funciona amb electricitat, tecnologies que encara no estan en ús, sinó que funciona cremant grassa de balena. Aquesta tonteria, pobretes elles. l'enllumenat públic que no havia existit mai i que era una novetat, quasi du a l'extinció desenes d'espècies de ballenes a tot el planeta. I només parem de fer servir grassa de balena per encendre les llums a la nit als carrers quan trobem el petroli. I veiem que és més barat, més senzill d'extreure i, per tant, doncs mantenim la tecnologia, l'enllumenat, canviem de font de recurs. Ens és ben igual que pel camí pràcticament extingim els animals segurament més importants dels oceans perquè són uns grandíssims macroreguladors de les dinàmiques generals i pràcticament els extingim i difícilment en els propers centenars d'anys arribarem a tenir les poblacions que teníem i que en 150 anys pràcticament extingim. És que és com que Homo sapiens té la possibilitat aquesta d'idear, imaginar i crear i dissenyar, no? I fer-ho. I fer-ho. El problema poder, afegint això, és que no coneix el límit d'allò. Correcte. No? Perquè poder fer-ho, vale, hòstia, mira, jo puc cremar això, mira. Però per temes d'escala, imagino, per tema d'egoisme o per tema de por, per tema que està molt intrincat a nosaltres, no veiem el límit en cap cosa de les que fem, no? I per això som capaços de dir, vinga, balenes a saco, no, vinga, petroli a saco, o aigua a saco, és a dir, dona igual el recurs, no? Si continuem fent-ho, si sempre s'ha fet així, sempre, bueno... Bueno, sempre sí, sempre molt curt, Sí, sempre és molt curt, però sempre diem sempre, no? I som incapaços de visualitzar, o sigui, de plantejar-nos que poder hi ha un límit al respecte i molt més ser coherents amb aquell límit, no? Tota la línia decreixentista, entenent que al final comença a visibilitzar, doncs sí, efectivament hi ha límits, no? Els límits planetaris, no? Aquest llibre dels 70 i pico, ara mateix no ho ubico, no? Ja comença, doncs, bueno, a haver-hi una mica de debat sobre això, però bueno, sembla que està molt a la nostra cultura, no? De poder fer servir qualsevol tipus de cosa. I jo torno, com que tenim la capacitat d'escollir, hòstia, de veritat no ens hem preocupat, no? De dir, hòstia, això que estem... O sigui, si ha d'entrar una balena cada dia pel nostre poble per il·luminar... Ah, és que hi ha moltes, ja, bueno, moltes, no? És evident que... I amb tot el respecte i intentant obrir la ment al màxim possible, no? Entenent que cada cultura en el seu moment coneix unes coses determinades, no? Entenc que jo i aquella persona de fa 1.000 anys o 2.000 anys som exactament la mateixa cosa. L'únic que ha canviat és el coneixement que tenim acumulat. Però, no? I vivim en cultures diferents. Llavors, em sembla molt important remarcar la inconsciència, la incapacitat que hi ha de veure el límit en l'ús del recurs. Allò té una altra vegada conseqüències. No només fer-ho, bueno, depèn de l'escala. El veure el límit magnifica. El que passa és que aquí ens hem fet una trampa dialèctica molt important amb dos conceptes que tots portem molt integrats i sobretot amb un que és l'eficiència. És a dir, quan ens diuen no, és que aquest mètode és més eficient, nosaltres automàticament el que entenem és que gastarem menys recurs per tenir el mateix. I precisament la paradoxa de Gibbons ens diu no, gastaràs molt més, l'usaràs molt i molt més, i aquest recurs el duràs al límit, absolutament al límit i el sobrepassaràs, aquest límit. Per tant, aquí toca fer una feina que és molt complicada,
que és, aquesta independència del medi no és possible. Nosaltres som interdependents amb la resta d'espècies i amb el clima. Hem d'assumir aquesta interdependència com quelcom ric, positiu, bo, no com una llosa que no ens permet no sé què, que és Revisar el mentida. concepte de progrés. Cal revisar profundíssimament el concepte de progrés, treure'n la idea de que podem ser independents del medi. No podem, no és possible, no, mai serem possibles, sempre serem interdependents. És bo que siguem interdependents, és sa que siguem interdependents, ens assegura que viurem molts més milers d'anys sobre aquest planeta com a espècies interdependents, però, a més, aquí doncs tocarà revisar. Revisar en profunditat, amb molta profunditat, per què nassos productivitat i eficiència han de ser conceptes positius. Per què nassos? Quan això ens ho diuen a la feina a nivell laboral i et diuen, ei, mira, a partir d'ara hem decidit que a l'empresa serem més eficients i més productius. I companys i companyes, tots enteneu que us estan dient que, 1, cobrareu menys, 2, treballareu més. Sí? Per tant, productivitat i eficiència són conceptes, són idees molt nocives en realitat. Profundament. Profundament nocives. Difícilment us hi trobarem aspectes positius, molt difícilment us hi trobarem aspectes positius. El que passa és que productivitat i eficiència, i ja continuaré en el capítol que toqui, són la base per l'acumulació. Aquest serà el següent capítol, fet acumulatiu, parlarem en profunditat de tot això, no? Llavors, veiem que això és una cosa doncs, extremadament complexa, no? Que no és simplement dir, bueno, el progrés és això, o l'eficiència, o la productivitat és... sinó que al darrere hi ha tota una forma estructural de funcionar que s'ha de tindre molt clara perquè les seves conseqüències són profundes. Que cada mes entri una balena i que això ho necessitem per tindre enllumenat públic, bueno, per què necessitem enllumenat públic? Poder tornem a la por, no? Per què necessitem tindre il·luminats? Que no estem dormint de nit, és a dir, per dir alguna cosa, no? Necessitem efectivament fer una revisió profunda, necessitem tindre eines a la nostra cultura per plantejar-nos aquests tipus de preguntes que ens permetin relacionar-nos amb el límit d'una forma sana, no? Que ens plantegin ens ajudin a plantejar mirades a llarg termini per dir, bueno, és que aquesta independència efectivament és inassequible, nosaltres no podem, és a dir, estem aquí, vivint aquí, vull dir, en aquest planeta, és que simplement és el concepte d'independència de què, no? I si la tenim, ja veiem a canvi de què, no? Primer explotem a altres éssers vius, després explotem a altres éssers humans, i ho fem en realitat per idees que estan històricament col·locades al nostre ment. Venim aquí al nostre món i diem què haig de fer? Ara què toca fer? Ara has de fer aquest curs educatiu industrial i després quan acabis d'estudiar doncs treballaràs i després et jubilaràs. Això és el que toca fer ara. Pot ser una opció, però hem de tindre les eines culturals per revisar i poder relacionar-nos amb la vida, amb les espècies, amb altres éssers humans d'una forma diferent. I això no ho podrem fer si no som conscients de tots aquests, segurament de molts més elements que no estem contemplant, perquè no ens arriba al cap, no? ni les hores de conversa. I, efectivament, com que necessitem fer-ho, doncs necessitem tindre aquest temps per poder revisar, per poder llavors plantejar altres formes socioeconòmiques des de les quals entendre que la diversitat és important, que el concepte de progrés segurament sigui un error bastant profund, o que, més ben dit, les idees que ara mateix són al darrere, que justifiquen el progrés, són molt dolentes per la vida. I que la independència segurament no sigui algo a assolir. La independència climàtica, la independència respecte a la resta d'espècies no sigui algo a assolir, sinó que hem de buscar, hem d'entendre, hem de relacionar-nos d'aquesta forma d'iguals, no? Al final ja no som ni fills de ningú, ni som... És a dir, la nostra mare, sí, clar. Sí, en principi sí.
No, ja m'enteneu, no som fills de Déu, no tenim cap estructura a dalt, al nostre, en un pedestal, tot i que sí, en realitat la tenim, no? Se'n diu capitalisme, i ara no hi ha cares conegudes, però ens obliguen a viure d'aquesta... Ens obliguen, això s'hauria d'afinar, no? Però la veritat és que sí, estem vivint d'una forma determinada, de forma molt inconscient, provocant efectes sobre el nostre entorn, que no veiem perquè vivim molts pocs anys, simplement. Però... Sí, com a resum del capítol d'avui, ja per anar tancant, per anar fent tot el tancament, bàsicament tot el que diu l'amic Elon Musk, bueno, doncs tot el que digui, just el contrari. I que ho digui, però que ens permeti fer a qualsevol altra persona, qualsevol altra cosa, sense necessitat de que ens trepitgem. Sí. Aquesta visió d'optimisme tecnològic, de fugida endavant, de colonització de nous planetes, d'independència del medi, d'independència de la resta d'espècies, és senzillament això, és una fugida endavant, no deixen de ser un somni o un malson, però no té a veure amb la realitat. És un plantejament, i és un plantejament trampós, fet per gent que hi té uns interessos molt clars en què assumim aquest plantejament com el lògic i natural. El lògic i natural és conviure amb els veïns i amb les veïnes, siguin humans o siguin d'altres espècies. El lògic i natural és que som nosaltres qui s'adapta al clima, al lloc on vivim, no a l'inversa. I això lògic i natural doncs ja ens ha dut a dia d'avui a centenars de milers d'anys, a centenars de generacions de gent que ha pogut viure bé, feliç, plena. Amb dificultats, amb problemes, amb coses, però viure, no? Però viure. I sembla que a dia d'avui, si no acabem aconseguint aquesta suposada meta, aquest suposat objectiu, no anem enlloc. Ja n'hi ha prou d'això. Ja n'hi ha ben bé prou. Ja n'hi ha ben bé prou. Bueno, un capítol dens, eh? I dèiem que no ho sabíem ben bé. Déu-n'hi-do. I com ja una mica... em deixo les recomanacions, de fet, Recomanacions. De que s'haurà passat al següent capítol. Recomanacions. Bueno, i què recomanarem, doncs, avui? Vale, què podem recomanar sobre això? Clar, jo us convidaria, no? De veritat, agafem cadascú la seva vida, no? El seu context, la seva situació. I des d'allà fer una reflexió, llavors, respecte al que hem estat parlant fins ara, no? Què considero jo que és progrés? Estic vivint jo en base a allò que considero progrés? O en realitat, quan faig la reflexió sobre el que és el progrés, me n'adono que... De què me n'adono? I després, com és la meva vida en relació amb la vida de la resta de coses que viuen? Hi ha algun tipus de relació, en realitat? O és una relació totalment, ho descriuré així, utilitària? No? En el sentit de que jo vaig a recollir totes les coses que jo necessito al súper i allò és tota la meva relació amb l'entorn, el que em trobo al súper i faig servir. No és cap crítica, evidentment també vaig al súper, però sí que és, bueno, anem a reavaluar això, anem a veure amb claretat on estic jo situat respecte a la meva independència climàtica i d'espècies. Pot ser una reflexió interessant. Molt interessant. Mira, jo anava a recomanar un llibre, però m'has inspirat per recomanar... Molt bé. També un altre exercici, un exercici molt senzill. Agafeu un dia com avui, que fa un solet ben maco, de primavera, que s'estigui bé, un dia que s'estigui bé. Busqueu un racó, que hi estigueu a gust, i senzillament jeure a l'herba, 10 minuts, 20 minuts, tanqueu els ulls una estona si voleu, sí? Intenteu sentir què teniu al voltant. Noteu el sol, noteu el vent, sentiu ocells cantant. Quins ocells us estan cantant? Noteu l'herba, quines herbes teniu al cantó? Noteu els arbres, quins arbres són aquests arbres que ens estan donant ombra? És a dir, feu l'exercici d'intentar reconèixer en qualsevol racó, en un moment de calma on estigueu a gust, quines són aquelles espècies que en aquell moment us estan acompanyant, quin temps està fent en aquell moment, quines sensacions us genera tot plegat,
I per últim, feu-vos la reflexió de quin sentit té renunciar a tot això que és evident que en aquell moment ens està portant plenitud i felicitat. Quin sentit té? Quin sentit té voler renunciar a tot aquest paquet per ser què? A quin cost? A quin preu? I a quin preu? Sí. Jo ho deixaria aquí. Avançarem, sí. ho dèiem fa un moment, pensem que degut a això, no? O més que degut a això, hi ha un altre element molt important que permet aquesta independència, que és el fet acumulatiu. I d'això parlarem en el següent episodi. Sí. Moltes gràcies i fins la propera. Fins la propera, ens veiem.